allà dins. Llir entre cards no em basta l'escandall per trobar fons en la vostra estima. E quan vos llau, no trob raó ne rima de que em content, e per això jo m'engall. Així com sent qui es veu prop de la mort, corrent mal temps, perillant en la mar. E veu lo lloc on se pot restaurar, e no hi ha temps per sa malvada sort. Tots los delits del cos ella perduts, e no atenc als propis d'esperit. En los mitjans a ésser mon delit, e si no l'he, jo romanc decebuts. L'amor a la caça i als falcons l'acompanyarà tota la vida. Després de tornar de Sicília com un valerós cavaller, el magnànim l'anomenarà falconer major de casa del senyor rei. Ausías dirigeix l'ensinistrament dels animals i envia al sobirà els exemplars que li demana. Anem en una etapa tempestiva, una etapa oberta, una etapa d'experiències en què es combinen l'amor, el coneixement per les persones, el prestigi, la virilitat i l'experiència d'ensinistrar els animals, els falcons, aquests bellíssims ocells per al rei. E sols d'aquests me resta lo caçar, perquè us suplic, mon care bon senyor, que del falcó mi siau donador, un pelegrí lo qual té nom suar. Sabem algunes anècdotes que joves anaven darrere d'ell, joves el buscaven, era aquell prestigi d'un jove com Ausiàs que combina els pocs anys, l'experiència italiana, la literatura i fins i tot diria hi ha un cert prestigi amatori. És en esta època quan la reina Maria, l'esposa del magnànim, l'acusa de portar un jove pel camí de la perdició. Viu entre falcons i bordells, manté relacions amb moltes dones, però mor sa mare i Ausías no se sap molt bé per què, deixa d'ensinistrar falcons i se'n torna a Beniarjó. Comença una nova vida. Així com cell qui desitja vianda per apagar sa perillosa fam, e veu dos poms de fruit en un bell ram, e son desig igualment los demanda. A Beniarjó el cavaller és ara un senyor rural que es fa ric amb el comerç del sucre. On ara veiem tarongers als bancals de la Safor, al segle XV Ausías Marc veia canyamel. El conreu de la canyamel i el procés d'elaboració i comerç del sucre aleshores era un negoci real que donava uns guanys importantíssims i hi ha una sèrie de senyors que realitzen grans transformacions agràries per a poder aconseguir la irrigació necessària. La Safor disposava de la climatologia adient i amb això entren de ple dins del negoci del sucre. La febre del sucre s'estén per la Safor i la seva exportació és una màquina de fer diners. Es dedica Ausías Marc a administrar el seu patrimoni feudal i a augmentar-lo. Alça un trapig, un molí que serveix per a extraure el sucre de la canya, i així controla tot el procés de producció del preat element dolç. Per aportar aigua allà on no n'hi havia mana construir la Su del Serpis i la sèquia d'en Marc, que encara es conserva. Administra el senyor de Beniarjó les terres com cal, paga els deutes, cobra les rendes, impartix justícia sense tremolar-li el pols. Jo dic que Ausias Marc és el gran agricultor, és el bon agricultor. De sa casa només queden estes pedres. Li deien el castell perquè tenia un aire de fortalesa i així vivia amb Peirona, la seva germana sormuda. Travessant tota Cotalba i seguint el curs del riu fins al meu assut de palma que perdura encara avui. He trobat els meus terrenys i les cases dels moriscs sense fa deshabitades i els bancals en nous cultius. On està la canyamel, on l'enginy el meu trapig,
ací. Que la ballen en la plaça, que és trofeu ben aconseguit, en la més dura batalla del soldat més aguerrit. Beniarjó manté viva la memòria del poeta amb el ball de la bandera. Ell portà d'Itàlia la tradició i cada 25 d'abril, dia de Sant Marc, es toquen les caixes i es balla la bandera a la plaça del poble. Llir entre cards, dins de mi porta un forn, coent un pa d'una dolça sabor, i aquell mateix sent de gran amargor. Tot això em pren 10 hores en lo jorn. És el senyor de l'amor turmentat. Lleig, domina els versos, té històries amb dones, fills bords, fracassos. Escriu de nit a l'alcova. Les paraules ixen del silenci a la llum d'un ciri i la mà les escriu amb tinta sobre el paper. Llir entre cards és una imatge metafòrica com un llir en un camp de cards. Així veu el lloc poètic, la dama, plena de seny. També apunta un tema interessant. És un autor que valora la capacitat intel·lectual femenina. Plena de seny, si el cor me cartejàveu, trobareu clar que us amaré sense fi. Ara que us am plus que ja més a mi, tornau-vos allà on de primer estàveu. Marc està construint uns ideals del que voldria i del que no va poder ser. I d'ahí aquest desassossec intern que genera aquesta força tan intensa. Les dones, com per a tots els homes, són universos a descobrir, universos a descobrir, universos a interrogar-se i universos en els quals perdre's. Escriu per a ensenyar a estimar. Estava convençut que era un gran amador. Els poemes parlen de desig, però també de frustració. Els dos únics casos en què sembla que és possible l'amor és en el terreny de la fantasia i quan ha desaparegut la corporeïtat que d'una podredumbre i totes les nocions que metges i moralistes s'havien encarregat mancomunadament de difondre a la tardor medieval. Tot això ho escriu Ausiàs March en la seva llengua, el valencià. La llengua que li dona poder per a dominar les paraules, per a expressar ixe desfici intern, de carn i de pensament. La seva veu és aspra, com les muntanyes de la Safor. Aquella llengua que parlàvem a casa servira per a fer versos, per a parlar de l'amor, que tinguera un temps, que tinguera un passat memorable, que tinguera una figura com Ausiàs March, tan llunyana i tan pròxima alhora. Això per a un jove de 20 anys que volia ser poeta, que se sentia poeta com jo, és una descoberta. Colguen les gens amb alegria festes, lluant a Déu, entremesclant de ports, places, carrers i delitables horts siguen cercats amb recompte grans gestes. I vaig jo lo sepulcre cercant, interrogant ànimes infernades, es respondran, perquè no són acompanyades d'altre que mi en son continu plant. És un romàntic, Així veiem Espronceda, així veiem Byron, però, clar, és un romàntic 400 anys abans dels romàntics.